L'actriu artesenca Mont Plans ha guanyat el 49è Premi de Teatre Memorial Margarida Xirgo, que distingeix la millor actriu de la temporada teatral barcelonina. La guanyadora d'enguany ho és per la seva interpretació a l'espectacle Cadires. Des de l'any passat, la Federació de Grups de Teatre Amateur de Catalunya i la revista Núvol assumeixen l'organització del guardó amb l'Ajuntament de Molins de Rei, la Fundació Romea i l'Institut del Teatre. El jurat d'enguany, format per 4 membres de la Federació i 4 crítics de Núvol, han decidit per unanimitat atorgar el Premi Memorial Margarida Xirgo 2023 a l'actriu Mont Plans per la seva participació a l'espectacle Cadires. Amb dramatúrgia i direcció d'Albert Arribas, aquesta producció de Centaure Produccions i Teorema Teatre s'ha pogut veure al Teatre Goya i a diverses localitats catalanes. Acompanyada en escena per l'actor Oriol Genís, Mont Plans fa un repàs a la seva carrera i alhora un homenatge a l'ofici d'actor. El jurat ha destacat la versatilitat de l'actriu, que fa que sembli fàcil allò més difícil, simplement estar en escena. El Teatre Romea acollirà el 17 de juliol l'acte de proclamació i lliurament d'aquest 49è Premi de Teatre Memorial Margarida Xirgo, que l'any passat se'n va endur l'actriu Míriam Iscla.